Molt bon dia a tots i a totes. En aquesta jornada sobre cooperativisme i, per tant, la conferència empresarial enfocada al cooperativisme és la 5a edició en el marc de la 170a edició de la Fira de Candelera. És evident, i per això és el títol de la xerrada, és com ha hagut d'afrontar també un sector com el de les cooperatives a la situació de la Covid-19. Però, sens dubte, si alguna cosa hem de treure en positiu dels darrers mesos ha estat, evidentment, la cooperació entre ciutadans i ciutadanes. En aquest sentit, jo diria que aquestes lliçons portades a l'extrem en una situació d'emergència és el que jo crec que avui segur que sentireu en positiu, en una situació no només d'emergència, sinó d'economia habitual, que són les bondats del món del cooperativisme. Moltes gràcies, alcalde. Doncs a continuació començarem la conferència Els reptes i propostes del cooperativisme i l'economia social solidària davant de la Covid-19 i començarem amb Ivan Miró. Ell és membre del Consell Rector de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya i soci de la cooperativa La Ciutat Invisible. Com comentava l'alcalde en la introducció, és important destacar quines 3 respostes ha activat el cooperativisme català i l'economia social i solidària catalana per fer front a la crisi, perquè d'alguna manera aquestes són les 3 respostes i propostes que anticipen quin serà el camí del cooperativisme dels propers anys. En primer lloc, hem vist durant tot l'any que, efectivament, hi ha hagut unes respostes comunitàries importants basades en la solidaritat social, basada en aquesta cooperació, basada en el suport mutu, que són valors i pràctiques pròpies de l'economia social i solidària. Per tant, aquí podem jugar un paper important. El cooperativisme ha de poder donar articulació jurídica, societària, econòmica, financera i facilitar infraestructures i facilitar recursos a aquestes respostes comunitàries. En segon lloc, penso que és interessant veure com el cooperativisme i l'economia social i solidària en aquests mesos de pandèmia ha accentuat totes aquelles iniciatives que precisament afavorien una economia per la vida, que és un concepte que hem anat construint durant aquests mesos. Hem vist, per exemple, cooperatives industrials reorientant la seva activitat productiva i dedicant-se a la fabricació de gels hidroalcohòlics, per exemple. I també, finalment, hem vist com, per exemple, a nivell de país, molts productors i productores agroecològiques, moltes productores locals d'aliments ecològics o locals han enfortit les seves xarxes de distribució, han enfortit les seves xarxes logístiques per fer una economia d'escala, per arribar a més consumidores. S'ha revaloritzat el producte local i això ens assenyala que tota la qüestió de la sobirania alimentària guanya un pes molt important. Per tant, aquestes respostes que ha donat el cooperativisme i l'economia social i solidària durant la pandèmia ens indiquen quins són els propers reptes. I els propers reptes segurament n'hi hauria 2. El primer, com enfortim aquesta articulació sectorial en uns sectors econòmics que considerem estratègics per a una economia per la vida, que considerem importants en aquesta transició ecosocial. I, en segon lloc, també pensem que aquesta articulació, aquest repte per aconseguir una economia d'escala en el cooperativisme també s'ha de donar a nivell territorial i a nivell local. Hem vist en el darrer any com s'ha reforçat molt tot el debat de les xarxes locals d'economia social i solidària, tot el debat del que li diem els ecosistemes cooperatius locals. És a dir, en un municipi és interessant que les iniciatives del cooperativisme i l'economia social i solidària no estiguin aïllades, sinó que s'articulin, que creïn circuits d'intercooperació, que és un dels principis fonamentals del cooperativisme, aquesta cooperació entre cooperatives, que intercanviïn béns i serveis, que tinguin major visibilitat en els seus municipis, que tinguin una implicació comunitària més forta i, en definitiva, que puguin generar aquesta visió estratègica de quina economia necessiten els nostres municipis, diversificada, relocalitzada, que atengui las necesidades de las poblaciones. El gran reto que tenemos y al mismo tiempo la gran oportunidad se denomina intercooperación. Es decir,
tenemos que estar no solo más preparados, sino más dispuestos, no tener ningún tipo de prejuicio a la hora de salir a conocer e ir a golpear las puertas de otras cooperativas, de participar en todas las actividades y espacios que generen intercooperación, que den la posibilidad de conocerse, que den la posibilidad de pensar cuáles son las problemáticas comunes y cómo de forma conjunta podemos hacer frente a estas problemáticas, porque como bien decía Iván, solos no vamos a salir. Estem l'últim trimestre en un 40% d'atur entre joves d'entre 16 i 24 anys. Estem parlant d'això és el futur. Doncs tenim una necessitat ocupacional i tindrem una necessitat ocupacional molt forta i crec que és una oportunitat des del cooperativisme d'explicar. Ja sabem que hi ha molta gent interessada, no? O estan naixent moltes iniciatives, doncs intentar explicar que hi ha maneres laborals, que hi ha maneres de fer diferent, de comunitat, d'economia social. I, per tant, és un repte, però és una oportunitat també molt forta. També aquesta cooperació público-privada amb una mentalitat, crec que potser seria genial que molts dels ajuntaments poguessin tenir una partida destinada a treballar amb empreses de l'economia social per tal de fer un reafirmament en aquesta manera de treballar i de veure l'economia i sobretot de veure la ciutat, de veure lo local i de veure sobretot aquesta intercooperació que és necessària. Heu parlat molt de la relació público-privada i us agraeixo molt a tots els tres ponents, a l'Osvaldo, a l'Ivan, al David, l'alt contingut que heu posat sobre la taula en aquesta xerrada. Crec que realment ha d'haver-hi aquesta relació. Crec que hem de continuar treballant amb aquesta interacció entre l'administració pública i el món del cooperativisme per tal d'ensenyar-ho encara més. No podem quedar-nos només amb les xerrades de la Fira de la Candelera, no podem estar només amb el maig del cooperativisme, hem d'anar més enllà, hem de fer aquestes interaccions entre empresa tradicional i cooperativisme per buscar sinergies i en aquest sentit compteu també amb el nostre Ajuntament i amb el nostre Departament de la Fira de la Candelera i el Departament d'Empresa. I em quedo amb, com ha dit el David, amb fem-ho junts. Fem-ho acompanyant-nos els uns als altres per tal de desenvolupar aquest projecte perquè arribi a més persones i que siguem capaços de crear aquesta xarxa que és tan necessària.